Fins l'octubre, moltes parròquies enllesteixen els últims preparatius per iniciar el nou curs, nous horaris, noves activitats i nous rectors. Aquest és el cas de la parròquia de la Mercè, on aquest mes de setembre ha tingut lloc la presa de possessió del nou rector, Joan Martínez Porcell. La celebració, com marca el ritu, va començar amb la lectura del document on el cardenal Lluís Martínez Istac hi expressa el nomenament de Martínez Porcell com a nou rector de la Mercè. El bisbe Sebastià Taltavull, qui presidia l'acte durant l'homilia, va aprofitar per donar la benvinguda al nou rector, demanant que rebi aquest encàrrec amb humilitat i que deixi brollar, a partir d'ara, l'amor de Déu dins i fora dels murs de la basílica. Aquesta parròquia és una realitat geogràfica, amb la diversitat que conté de procedències culturals i ètniques, que tenen un dret de rebre l'atracció de Jesús. Aquesta creu de Jesús en aquí pot atreure de tot aquesta entorn. Tot qui viu, que passa, que passeja, que entra en aquest santuari, com li pot tocar el cor? Hauràs de ser l'home de la comunió, que vol dir el que promou la vocació als crèdits i fa que tots els que hi ha aquí passin de ser col·laboradors a ser corresponsables. Un cop renovades les promeses sacerdotals i jurada la seva obediència davant el bisbe, Martínez Porcell va seure per primer cop a la seu presidencial de la seva nova parròquia i va prendre possessió de l'altar. Tots els ministres concelebrants van rebre el nou rector amb una abraçada al moment de la pau, juntament amb els del Consell Pastoral de la parròquia. Després de donar la comunió als seus nous feligresos, Martínez Porcell va rebre la clau del sagrari, on hi va dipositar per primer cop el cupó amb l'Eucaristia. El bisbe Taltavull i Martínez Porcell van firmar l'acte de presa de possessió, juntament amb el cap de la Germandat de la Mercè, que va expressar-li la seva benvinguda a la parròquia. En l'argot nostre ja es diu que hem fet el fitxatge del Messi. I recordant la petició que et feia sempre el Ricard Maria, el cardenal Ricard Maria Carles, feu de la Mercè a Barcelona el que és la Verge del Pilar, a Saragossa. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Martínez Porcell va respondre amb unes paraules d'agraïment a tots els que l'han acompanyat, entre aquests la seva família, present a la cerimònia. Per acabar, el nou rector va pujar acompanyat del bisbe a saludar la patrona de la parròquia, la Mare de Déu de la Mercè.